John Mornella. A la mar, encomanar les fers, no vagis a la mar, les aigües en van plenes. Moradora del port, hi ha una vella taverna, moradora del port, i el mar de mar a la mar. Ai-la-la, ai-la-la. Una bota de rom i molta olor de gent. No siguis sol a veure ni sol a rumiar, no siguis sol a veure que el vent condemnarà. Ai, la, la. Dels que hagin cris companyes, no per salivació. A la salut dels pobres no és amb mala intenció deixar forjar les sobres. Ai-la-la, ai-la-la. Tens amics encara, el següent got de vi. Beneirem la mare, que tots ens fa ferir. La copa que facis, pel gran Pare Noel, la copa que facis, pels diables del poble. Ai-la-la, ai-la-la. La copa que fa avui el clero i el govern. El got de comiat, el cantarem tots junts, el got de comiat. Un rèquiem pels difons. Trobo que s'ho animat més, eh? Ho sento, eh? Veu, veu, filla, perdó. No se la mireu, ve si ara se li agafarà. Ve si es nuarà ara, pobre. Que serà culpa meva. Bueno, després d'això, què hem de fer, noi? Vindre a casa i anar a lloguer. Més perifera, per favor. Una death metal, una death metal d'aquells que canten cap dins. Bueno, ho vaig explicar allò de l'altra vegada que vaig venir, ho vaig explicar allò de la Mare de Déu del Carme? Sí, sí, ja ho sé. Eh? Jo vaig explicar-se allà. Mare de Déu del Carme, allò, aigua del Carme. Ma mare, quan estava marejat, me donava... Me feia ensumar aigua del Carme. Jo en cap marejava més. I has refar, i has refar, sí que refar, sí. I en el qual pura allò, Mare de Déu. Bé, hi havia, pels que no hi éreu, per altres que no hi éreu l'altra vegada, el Camp de Tarragona, sabeu on és? El Camp de Tarragona. No, no és un pub, no. El Camp de Tarragona és una regió
que, ha, que té diverses comarques, Tarragonès, Baix Camp... Doncs allà al Camp de Tarragona, aneu a fumar, collons, que parlen amb elles. Al Camp de Tarragona, cap allà fa 200 anys, hi havia uns personatges que es dedicaven a assaltar la gent. No, els carruatges, quan veiem passar un carruatge de 4 cavalls, deien, hòstia, aquí hi ha cavall. I els assaltaven i els demanaven tot el que tenien. Enteneu o no? Una raja o bé un... De bon rotllo. Si són tan amables, poden treure totes les joies que porten, la senyora, i tots els senyors dels rellotges. Bueno, resulta que hi havia un mangui d'aquests que quan no li donaven el que volia, collons, pelava la gent. S'emprenyava. Amb raó, no? Ell tenia una fenya i... De bon rotllo. I no tenia que fer. I de bon rotllo els hi fotien una gabinetada al mig de l'estómac i els pelava, o bé un tren. No? I això ho feia molt sovint, perquè era un gran professional. I tenia molt, treballava molt. I aleshores el van agafar, evidentment, el van agafar, després de no sé quants assassinats, el van agafar. I el van jutjar i llavors no s'estaven per hòsties, eh? No, allò, 30 anys de presó i bona conducta i 15 dies al carrer, no. Ja te la plaça. Llavors els pelaven, qui la fa la paga. Es fotien a la forca, el garrot vil i el pelaven. I aquest senyor, doncs, evidentment, havia treballat tant que el van condemnar a mort. I quan estava en el corredor de la mort, estava en capella, que deien, li van demanar... Ah, no, que em deixava una cosa. Cada vegada que pelava amb algú, cada vegada que assassinava amb algú, que pelava amb algú, aquest xoriço, s'anava a l'església de la Mare de Déu del Carme de Valls i encenia dos ciris a la memòria de la persona que acabava de pelar. Que dius, home, estolvia't els ciris. Sí. No? Estolvia't els ciris o no pelis directament. Però bueno, fa 200 anys les coses no eren, anaven d'una altra manera. Aleshores, quan estava en el corredor de la mort, li van dir l'última voluntat. I ell, en vez de demanar, jo què sé, fer un cigarret, o fotre un poquet, o alguna així, no. Va dir, jo el que vull és que quan m'executin a mi, algú vagi a l'església de la Mare de Déu del Carme de Valls i encengui dos ciris a la meva memòria. Evidentment, ningú ho va fer. Oh!
soldats m'han pres ben fort i ara jau entre barrots. L'endemà de bon matí veu la forca preparada, a la pera dona un crit, és l'última prega. Quan ja sigui ben mort i penjat de l'alta forca i de falleixi mon cor i m'aneu a posar a la fosa, que algú reci una pregària davant la verge del Carme i que dos ciris tinguin flama. Sempre. Està al Barça, també. Ja no pas. Visca el Calaceri. Ja venia, que deia per allò. Set lliures! Visca el Centre d'Esports Constantí. Ai, set lliures! Avui, uns no sé quina categoria era, perquè jo no... Parell, pareix que era. Eh? Dos categories diferents. Han guanyat la Lliga. La Lliga, sí. Sí, eren... Ja n'he guanyat la Lliga. Sí, sí. Jo, i balla. Que som de primera. Bueno, si jo no soc soci, no hi vaig mai. Tribunero! Quan era jove i anava al bar. Ara, quan era jove anava a futbol i anava al bar. Ara que no bec, perquè collons ell era al futbol. Bueno, farem una... Parlant del Constantí, que els xavals que han guanyat avui la Lliga, els dedicarem aquesta cançó, que és una cançó que jo vaig dedicar al meu poble. Vaig fer una carta d'amor al meu poble amb esperit crític. Una mica... De vegades ens enamorem de les coses i l'amor ens fa ser tontos. Saps? Quan tenim aquest formiguet és molt bonic, que t'ho veiem de color rosa, però a vegades perdem el món de vista. I està bé, per molt que estimem una dona, un home, un quadre, un paisatge, un país, una llengua, una cultura, un poble, una ciutat, un barri, el que sigui, està bé sempre tenir els peus a terra, perquè no perdem el món de vista. Bé, tota aquesta reflexió em va portar a escriure aquesta cançó. I com sempre, més val la cançó que l'explicació. I poble és, Juan? Jo? Quin poble és? Jo? Sant Sebastià. Jo soc del Cerrito, Califòrnia. No es nota o què? D'on te creus que trec les camises? I was born in Constantí. Born in Constantí. I was... No ho sentia el poder. Oh, ara hi estava Constantí. Jordi, que cal! Ah! Jordi! Ei! Jordi, que t'encantí! Escolteu automatito, home! Tomate! Toca o no toca? Massa gran pels qui hem nascut, molt petit pels qui hem vingut. Ningú troba la mida justa, jo vull ferro, tu voldries fusta. Va, petit!
entre hortes i naus industrials, a les guardes ciutats capitals. Una vila no pot ser presa dels que sempre la pensen sumes. Una església com la catedral, pisos de protecció oficial, l'aire net és una fal·làcia, processó de morts a la farmàcia. Quan passeu per l'autopista que va paral·lel al mar, si és de nit el cel a la vista, veureu un cel roig i clar. I trobareu a prop de la Farú el poble sota, sota el barret de fum. Les fumeres escupen verí, immigrants lluitant per un destí, nenes que deixen les escoles i tot unes són mares i dones. Els manobres no poden cantar, una ràdio els ha fet callar, els pagesos no tenen gana, ja no sona la vella campana. I la llum de la tarda es fondrà cada vespre a cercar l'endemà. Ens traurem botes i granotes, en un bar espandirem derrotes. Quan passeu per l'autopista que va paral·lel al mar, si és de nit al cel la vista, veureu un cel roig i clar. Sota el barret de fum.
Gràcies a aquesta família tan fantàstica que regenta aquest cafè per recolzar la música en directe. Encara que sigui amb gent tan mediocre com Montserrat. Moltes gràcies, de veritat, per estar amb aquí d'hora. Espero que s'ho hagin passat molt bé. Home, Genís, tu no pots dir-te. Bé. Farem una cançó d'un artista que nosaltres hi tenim un carinyo especial. L'any passat va fer 20 anys que ens va deixar. És un artista que ha obert camí, que moltes generacions hi han anat al darrere, no? I el tenen com a model de poeta, model de compromís social, de compromís nacional. Estem parlant d'Ovidi Montllor. Farem una de les seves cançons més boniques que segurament tots vostès i vostès es coneixeran. Abans que un bombardeig la turma més boja, tots els xiquets la seguien i en un solar apartat ens instruïen el seu voltant. Mig descabellonada ens mostrava les cuixes i ens donava lliçons d'anatomia. Ell ens va dir d'on venia i que els reis del dia no existien ni llops ni esperits. Ens parlava de l'amor com la cosa més bonica i preciosa, sense pecats. Ens ensenyava ballar, a cantar i estimar, d'això ella era la que més sabia. Amb una floreta al seu cap i un mocador negre al coll i faldes llargues i un cigarret. Va ser la